nova edició de la campanya Stop Tu Pots per lluitar contra l'assetjament escolar. El Consell Municipal dels Infants d'Igualada tanca el curs al Saló de Sessions de l'Ajuntament de la Ciutat. El desè Festival de Llegendes de Tou serà el 6 i 7 de juliol i tindrà l'actriu Clara Segura com a protagonista. 600 persones ballen Zumba a Cal Font per l'Associació de Prematurs de Catalunya. Stop. Tu pots. Stop. Tu pots. Stop. Tu pots. El Departament d'Ensenyament de l'Ajuntament d'Igualada ha llançat la campanya Stop, tu pots, que vol lluitar per conscienciar i prevenir l'assetjament infantil i juvenil. Es tracta d'un espot audiovisual on hi participen diferents personalitats de la ciutat d'Igualada i que es vol fer ressò d'una problemàtica que preocupa profundament la societat. Per fer front a aquests comportaments que provoquen problemes de convivència molt joves, és necessària la implicació de pares i educadors que s'han d'anticipar a la situació. La iniciativa l'ha desenvolupat l'equip del projecte Marta i la gravació i edició ha anat a càrrec de Bernat Enric. El locutor Quim Morales, el xef David Andrés o l'actriu Lloll Bertran són algunes de les cares conegudes que participen a la campanya Stop, tu pots. El Consell Municipal dels Infants d'Igualada ha celebrat l'últim plenari del curs 2018-2019 al Saló de Sessions de l'Ajuntament de la Ciutat. Els infants igualadins que l'integren han exposat les propostes que han treballat des de la tardor i n'han fet una valoració final. Durant aquests mesos, el Consell dels Infants ha realitzat jornades de treball mensual i ha participat en els principals actes de la ciutat. A més, el Consell ha elaborat propostes enfocades a reduir l'incivisme, ha fet la lectura del manifest de la Festa del Dret dels Infants i ha dissenyat com hauria de ser la segona fase del Parc Central, que es destinarà als Jocs i al Lleure. La tinent d'alcalde, Carme Riera, ha estat l'encarregada de presidir l'última trobada del Consell d'Infants de la ciutat d'Igualada. Sant Martí de Tous acollirà un any més, i ja en són 10, el Festival de Llegendes de Catalunya, que tindrà lloc el cap de setmana del 6 i 7 de juliol. Es tracta d'un festival únic al país i reuneix més de 3.000 persones cada any al municipi anoienc. El desè Festival de Llegendes tindrà una vintena de propostes, d'entre les que destaca l'Apagada de Misteri, que té lloc durant la nit de dissabte quan el poble es queda a les fosques amb la llum de 6.000 espelmes que marquen el camí fins al pati del castell. La prestigiosa actriu Clara Segura serà l'encarregada d'interpretar l'última llegenda de l'apagada d'aquest any. No serà, però, l'única cara coneguda del festival, que comptarà amb la participació de l'actor Josep Julien i de la pallassa Pepa Plana. Una altra de les novetats que serviran per commemorar una dècada de llegendes a Sant Martí de Tous és la creació de l'Escape Room del Panna, el bandoler protagonista d'una de les llegendes més conegudes del municipi. La Llacuna ha celebrat aquest diumenge l'aplec del castell de Sant Pere de Viladamàger. Durant tot el dia hi ha hagut activitats al voltant de la fortificació llacunenca. Els actes han començat a les 10 del matí amb la missa a la parròquia de Santa Maria i a les 12 a l'església del castell. Tot seguit s'ha donat pas al vermut i la ballada de sardanes a càrrec de la cobla Terres de Marca. L'arrossada popular d'enguany l'han organitzat el Ball de Diables de la Llacuna i els geganters i grallers del municipi. A més, durant tot el dia, els establiments del poble han venut el tradicional tortell del dia de l'aplec. L'Associació de Prematurs de Catalunya Som Prematurs ha reunit aquest diumenge més de 600 persones a la plaça de Cal Font d'Igualada, a la quarta Masterclass Benèfica de Zumba. Els participants han realitzat una classe multitudinària de Zumba que ha servit per recaptar fons per l'entitat que lluita per acompanyar les famílies que viuen un naixement prematur. Gràcies perquè tot el que estem fent avui tindrà repercussió en un futur. En aquestes petites vides que acaben de néixer o han de néixer,
i que intentarem donar-los el màxim suport. Per tant, primer de tot, moltíssimes gràcies, Igualada. L'acte ha comptat amb la consellera de Salut, Alba Vergés, i l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, que han estat presents sobre l'escenari de Cal Font per agrair l'assistència dels participants en un acte que ha format part de l'agenda d'Igualada Ciutat Europea de l'Esport 2019. Doncs donar visibilitat a una situació que molts patim però que no sabem què pateixen els altres. Avui és una manera de trobar-nos tota aquella gent doncs, que tenim coneguts, familiars o hem viscut la prematuritat d'alguna manera. Sinó per ser-hi, per ser al costat d'aquestes mares, d'aquests pares, per aportar la seva experiència, per ajudar, per donar la mà, per donar consell, per acompanyar i per entendre que si volem ajudar aquests nens i nenes prematurs, si volem ajudar aquestes famílies, ho hem de fer conjuntament entre els pares i mares, entre el sistema de salut que tant fa i aquests professionals magnífics que tenim al nostre sistema. Això és una meravella poder-ho fer d'aquesta manera, poder-ho fer amb tota la complicitat amb la que jo he pogut parlar amb vosaltres avui i poder-ho fer com estem fent el dia d'avui, amb aquestes voluntàries i voluntaris que estan organitzant això perquè sigui visible, perquè mai més ningú es trobi sol davant d'aquesta situació.